El forn artesà i de qualitat té un nom. El Llonguet de Peralada. Tota una selecció de pa per triar per als gustos més exigents i fet artesanalment a mà. Barres, rodons de tota mida, barrots, llonguets, xapates o el popular pa d'olives o el tramuntana, elaborats amb farines de casa. També és imprescindible tastar la seva brioixeria, croissants, ensaïmades, pastes de full farcides de xocolata, crema o cabell d'àngel, el seu pa de pessic, magdalenes... Tot un gran assortiment, saborós i realment sensacional. El Llonguet de Peralada. Ha estat reconegut amb una estrella per la ruta del bon pa i anomenat mestre artesà. Ens trobarà a la plaça del Carme 4, Peralada. I també al carrer Vilamaniscle 3, 9, Figueres. On podrà gaudir d'un establiment amb terrassa per degustar les nostres especialitats amb total comoditat. Vine i gaudeix-lo. Qualsevol informació al telèfon 972-53-89-89. El Llonguet de Peralada, parlem de qualitat.